El Diccionari de la Llengua Europeista. La lletra M. M de Mates. Parlar de Joan Mates i Ramis és parlar d'una figura llegendària de l'Europa, president en l'època més gloriosa del club. Sense les seves il·lusions i la seva emprenedoria, l'Europa no hagués arribat a ser dels punters i referents a la Catalunya esportiva dels anys 20 del segle passat. Europeista fins al moll de l'os, ho va donar tot pel club, però el crac borsari del 1929, unit a les turbulències socials que hi havia a Catalunya, el van dur a la ruïna i amb ell a l'Europa. Malgrat tot i per més anys que passin, els més grans èxits de l'entitat estan units a la seva persona. Va ser, és i serà el president de l'Europa per antonomàsia. El Diccionari de la Llengua Europeista. La lletra N. N de Nou Sardenya. Al llarg dels més de 100 anys d'història, el club ha tingut 10 terrenys de joc. L'últim, com tothom sap, és el Nou Sardenya, inaugurat el 15 d'agost del 1995. Fent un breu resum de tots ells, podríem dir que als primers anys de la història europeista el primer camp estava situat al Camp de l'Arpa, per tot seguit anar pels voltants de la Sagrada Família. No serà fins al 1920 quan l'equip va tenir un terreny de joc a tocar de la Vila de Gràcia, concretament a la Sedeta. Aquest últim va ser reemplaçat pel del Guinardó, que va acollir els anys d'or de la dècada dels 20. Després del daltabaix del 1931, el terreny de joc es trobava a l'Avinguda del Mariscal Jofre, actual Avinguda dels 15. 3 anys més tard es torna als orígens i els partits es juguen al carrer Providència amb Sardenya. Fruit de la Guerra Civil es va haver de tornar a canviar de camp. Finalment, i després d'innombrables treballs, el dia 1 de desembre del 1940 s'inaugurava el Camp de Sardenya, el que amb els anys ha vingut, tant si és el vell com el nou, casa nostra. L'Europa té molts protagonistes i moments importants en la seva centenària història. Podeu descobrir altres noms propis de l'europeisme al lloc web del grup d'història Ramon Vergés. Connecteu amb ghb.cat.